Bona tarda. No hi ha cap dia que sigui fàcil entrar a Barcelona en cotxe al matí, però avui ha estat especialment infernal. Un accident ha provocat un col·lapse monumental i milers de conductors han quedat atrapats sense sortida. Perquè vegin la magnitud del que ha passat, hem dibuixat un mapa. L'accident ha estat al nus del Llobregat, just a l'entrada de les rondes de Barcelona, aquest punt que marquem aquí. Un camió ha volcat i el camioner ha mort. El primer que ha quedat afectat ha estat la connexió amb el Garraf, retencions de molts quilòmetres a l'autopista del Garraf i a l'autovia de Castelldefels. Però és que el lloc de l'accident és un punt viari tan estratègic que ràpidament s'han col·lapsat la B23 i la 2, que entren fins a la Diagonal de Barcelona i connecten també amb les rondes. A partir d'aquí, els problemes s'han estès com una taca d'oli per tota la resta de la xarxa. Les rondes han quedat paralitzades, tant la de dalt com la de baix, i per tant, l'entrada a Barcelona pels túnels de Vallvidrera i per l'autopista del Vallès i per la B20 i l'autovia del Maresme també han patit les cues. Hi ha hagut un moment que gairebé no es movia ningú. I a sobre, després hi ha hagut dos accidents més, aquests sense víctimes, un a Barberà i l'altre a Alella. Per tant, un matí nefast a la carretera que torna a evidenciar que en hores punta no tenim una xarxa viària preparada per pair tot el trànsit que hi ha. L'accident ha passat a 7:15 del matí. Per causes que no se saben, el conductor del camió ha perdut el control del vehicle i ha volcat a l'autovia del Garraf, a l'alçada del Prat del Llobregat. L'home ha quedat atrapat a la cabina i ha mort abans que els bombers poguessin rescatar-lo. El camió ha perdut la càrrega i s'han hagut de tallar 2 carrils de l'autopista durant tot el matí. La via ha quedat col·lapsada amb retencions de més de 10 quilòmetres i ha afectat el trànsit de tota la zona. Puntualment s'ha hagut de tallar totalment la circulació en aquest lloc per facilitar els treballs de neteja. Una grua de grans dimensions ha retirat el vehicle accidentat i el trànsit a l'autopista ha quedat restablert al migdia. Tothom que agafa el cotxe entre les 7 i les 9 per entrar a Barcelona, vingui d'on vingui, sap que s'haurà de carregar de paciència, però avui ha estat, com dèiem, desesperant. Un col·lapse com el d'aquest matí altera el conductor més resistent, fa perdre hores i hores de feina i trenca de dalt a baix qualsevol agenda que s'hagi pogut preparar. Els afectats ho han viscut així. Jo venia de Castelldefels i m'incorporava a l'autopista, doncs passaven un parell de minuts a les 8 i he arribat a Barcelona més a les 11 i perquè he tingut sort i m'he desviat a Sant Boi, d'acord? I per equivocació m'he ficat a la ronda del litoral i ja he pogut escapar-me, perquè si m'hagués quedat a lo que és l'autopista suposo que hagués arribat a les 12. Jo sóc una usuària dimissionària del servei de Rodalies de Renfe. Fa mesos que vaig decidir no utilitzar aquest servei perquè ens portava molts problemes, no hi havia dia que pogués arribar a l'hora de feina, vaig optar pel cotxe sabent que era una opció molt més cara i la veritat és que estic bastant desesperada perquè veig que el cotxe efectivament tampoc s'ha convertit en una solució, no? Home, l'autopista ja saps que té l'efecte ratera, que quan hi ets a dintre per escapar-te ho tens molt malament, no? I llavors la informació del panell informatiu és a dintre de l'autopista i l'única cosa que fa és confirmar-te que t'han atrapat. Però vaja, intento d'alguna manera comprendre que deu ser una cosa excepcional, no? Encara que fumi molt, però espero que no es repeteixi. Hem preguntat al Servei Català de Trànsit i asseguren que no poden garantir que això no torni a passar qualsevol altre dia perquè accidents com el d'avui en una de les principals vies i en hora punta són inevitables. Les actuacions que s'han seguit segons les autoritats del trànsit són les que marquen els protocols i no s'hi pot fer més que el que s'ha fet. Primer s'ha d'actuar també sobre la via perquè la via estava tot plena d'àrids, aquest camió portava àrids. Llavors s'ha de trucar, o s'ha d'activar una grua de gran tonatge. La grua de gran tonatge després ocupa part de la calçada, en aquest cas ocupava quasi 2 carrils i el que ha passat també és que això no és el mateix si passa a les rodalies de Barcelona o si passa en un radi més ampli lluny de Barcelona. Evidentment ha passat aquest accident d'avui en un dels eixos més importants d'entrada a Barcelona. L'hora també de l'accident ha sigut absolutament nefast i les conseqüències tràgiques. Avui justament s'ha començat a jutjar un altre accident de carretera. Aquest matí ha declarat al jutjat d'Amposta el camioner que divendres va volcar amb un camió carregat de gas a l'autopista AP7 a Ulldecona i que va donar positiu en el test de cocaïna. El conductor ha assegurat que no es va prendre aquesta substància i que va tenir l'accident perquè es va adormir. Ha aportat una anàlisi d'orina amb què ho intenta acreditar i afegeix que si hagués estat sota els efectes de la cocaïna no s'hauria adormit. El camioner té 26 anys, és de Paterna i ha explicat que es medica pel mal d'esquena. El jutge decidirà si arxiva el cas o li imputa un delicte contra la seguretat en el trànsit. El viernes di positivo en cocaína cuando tuve el accidente con el camión, ¿vale? Y me hicieron una prueba de saliva.
Yo fui el lunes a mi médico de cabecera y aquí tengo una prueba de orina que dura más de una semana y pico en la orina y sale negativa. O sea, que ahora pues el juicio y a ver qué es lo que pasa, pero vamos, esto no está claro. Aparte me tienen que hacer una prueba de orina, una prueba de sangre, o sea, es eso. O sea, a mí yo me puedo hacer las pruebas que quieran, yo no he consumido y aquí tengo el justificante del médico como tengo una prueba de orina realizada y dado negativo. Me quedé dormido, ya ves, de cocaína me quedé dormido. Pues, no sé, se supone que la cocaína es para no dormirse, ¿no?